Les comparacions. La comparació busca la semblança entre dos elements per remarcar-ne una qualitat. Segons l'estructura, la comparació pot ser d'igualtat, de superioritat i d'inferioritat. Les comparacions lexicalitzades són comparacions molt conegudes per tothom perquè estan formades per elements habituals que tenen alguna característica molt clara. Prima com un fideu. O bé fan referència a animals als quals tradicionalment s'ha assignat una característica. Lent com una tortuga. Atenció, atenció, la lliçó comença ja. Les comparacions anem a practicar. Tan ràpid com un llamp, més fort que un volcà. I ets menys lent que una tortuga al caminar. Prima com un fideu o lent com una tortuga. Són comparacions que la saviesa ens dona. Compara sense parar.